Amigues, amics, haureu notat que en la Gazzetta d'aquest mes us hem recomanat una cosa absolutament imprescindible. Estem segurs que moltes i molts de vosaltres ja hi teniu entrades i ja hi anireu, però per si de cas tenim amb nosaltres el Àric Bellido, membre de la junta directiva del concurs Tenor Vinyes. Àric, sí. Molt bona tarda i moltíssimes gràcies per estar aquí amb nosaltres. Escolta, ens vens a recomanar el concurs Vinyes perquè estem superfeliços d'haver redreçat un deute que teníem amb vosaltres, els amics del Liceu, que és que tindrem un premi que, per tant, ajudarem a la carrera d'un jove cantant. Però explica'ns com està anant l'organització del concurs d'enguany. Què tal? Bueno, per nosaltres el tema del concurs sempre és un repte, no? Encara que aquest any no tinguem aniversari com a tal, 61 anys fent la mateixa activitat, doncs sempre acabes trobant formes d'anar perfeccionant. Aleshores, aquest any tenim un dels highlights, que és tenim la cantant Kirite Kanawa amb nosaltres. I clar, quan ve un jurat d'aquest prestigi, a part de tots els directors artístics, no?, dels teatres d'òpera més importants del món, doncs sempre intentes preparar-ho tot d'alguna manera que també permeti, no només als concursants, sinó també al públic, treure doncs suc de la situació. Aleshores, a part d'això, com a activitat més concreta, tenim una tarda amb, també, que estarà la senyora Kirite Kanawa, i jo recomanaria doncs, a les persones que hi vulguin anar, anar a aquesta activitat, perquè realment tota l'experiència i totes les vivències, no?, que té una persona així, doncs val la pena escoltar-les. A la final, si no m'equivoco, tenim un recital com és tradicional, sí, també. Sí. Tenim el del Francesco Meli, el recital inaugural. Vull dir que per un fan del Vinyes i per un fan de l'òpera, pràcticament tenim que estar aquí. Abans deies que és un repte organitzar un festival. I tu, que estàs precisament al Rovell de l'Ou, explica'ns una mica com... Bueno, hi ha reptes de tota mena. És a dir, per una banda, hi ha els reptes logístics, evidentment, quan es vol organitzar amb més de 500 cantants, un concurs d'aquest tipus, doncs és complicat el sol fet de fer que puguin arribar a donar les facilitats als cantants. És a dir, al cap i a la fi, l'objectiu del concurs és ajudar el cantant, és a dir, que arribi a Barcelona, se senti acompanyat. Aleshores, que tants cantants arribin a Barcelona ja és un repte. Després, el jurat coordinat tota l'activitat amb els teatres coorganitzadors, des de Nova York, Pequín, San Francisco, Milà, tot això és un repte, no? És a dir, que vinguin cap aquí i que aleshores se sentin a gust i puguin fer una tasca tan exigent com és escoltar, posem a la fase final doncs potser uns 200 cantants, com a poc, és complicat. I aquí jo crec que hi ha una paraula clau que abans m'has comentat i que hem d'estar molt, molt agraïts que existeixi, que és voluntariat. I tant. És a dir, el concurs Tenor Vinyes, des de... Diguem que la idea fundacional del concurs Vinyes ja va ser doncs, que un dels fonaments seria el voluntariat. Evidentment, a part, tenim un recolzament, no?, de mecenatge, d'institucions públiques, mecenatge privat, que evidentment és molt important per nosaltres, però el tema del voluntariat és un aspecte que s'ha tirat endavant des de fa molts i molts anys i intentem mantenir-ho, i encara hi ha gent que ve a ajudar. Doncs, escolta, Àric, jo crec que per anar acabant, al final de l'entrevista és tot teu, perquè les amigues i els amics del Liceu han d'estar sí o sí cada tarda veient el Vinyes. Vens, ens l'has de vendre. Sí, jo recomanaria que la gent vagi a veure el Vinyes, si volen anar a la final, si volen anar al concert de guanyadors, però també si volen anar a la segona eliminatòria, a la semifinal, que aquest any és d'entrada, és a dir, hi ha públic al conservatori, jo recomanaria que hi vagin. No hem d'oblidar que pel concurs han passat grans veus, per exemple, Elena Obratsova, i quan aquests cantants arriben, ningú sap qui seran en el futur. Penso que és un moment molt especial per descobrir noves veus. Així que animeu-vos i veniu al concurs. Doncs, Àric, moltíssimes gràcies. Amigues, amics, jo crec que molts de vosaltres, per anteriors edicions, ens veurem allà a la platea, a l'amfiteatre, per on sigui, però tot i així us animem d'una forma super, super especial a anar al nostre concurs de cant. Fins la propera.